El programa de l'austeritat europeu, i això ho vaig dir en l'anterior debat que vam fer amb Jocs Europeus Federalistes, porta associat d'una manera molt clara un programa de desmobilització de la gent jove. És austeritat i desmobilització perquè la gent calli i no protesti. I això és la llei de seguretat ciutadana del PP o els atacs sistemàtics que pateixen els Consells de la Joventut a València, a Madrid, que el PP els vol tancar. El fet de promocionar l'associacionisme i la implicació de la joventut a les institucions europees és el que farà que la gent deixi d'abstenir-se a les europees, per exemple. Perquè si se sent que el que jo estic fent pot servir, això em farà que em mogui més. Per exemple, al Parlament de Catalunya, Ciutadans obre a Twitter la possibilitat que les persones facin preguntes que després es portaran als plens. Això es podria portar també a les institucions europees.